Ciao ragazzi e ragazze, benvenuti sul mio canale. O el que és el mateix, benvinguts un altre dia, una altra setmana a al nostre canal. Espero que estigueu força bé, totes aquestes coses que us dic sempre. Sí, no sé per què m'he disfressat, no sé en quin moment m'ha semblat divertit, ara m'està fent una mica de vergonya, però bé, ja està fet. Pit i collons, com diuen aquí. Què és el que estarem fent avui? Doncs avui estarem fent pizza. Pizza... No sé, pizza, oi? Bé, pizza. Avui estarem fent pizza. I ara que dic això de pizza, us heu fixat que hi ha gent que en comptes de dir pizza, diu pizza? Pizza. Em sembla tan lleig, que potser ho pronuncien bé, no ho sé, però em sembla molt, no sé, estrany, inquietant. Després d'aquestes reflexions, no m'enrotllo més, i comencem. Pizza. Doncs comencem. Agafarem un bol i en aquest bol hi ficarem la farina, l'aigua tèbia, l'oli, la sal i el llevat sec. I això ho hem de pastar, però primer ho barrejarem una mica. Hem de pastar-ho fins a aconseguir una massa que estigui ben unida. Acabarem de fer-ho a taula. Poso farina, bé, i ja tenim una massa que està ja força unida. Recuperem el bol i la deixarem reposar fins que dobli volum. I mireu, la nostra massa de pizza ha doblat el volum i vaig a pesar-la perquè la vull dividir en 4 parts. Pesa uns 840 grams, així que ho dividiré en 4 parts de 210, més o menys. Agafaré un tàper i amb l'ajut de paper de cuina l'untaré amb oli. I aquí guardarem les nostres masses de pizza. Ho tapo bé i ho portarem a la nevera un mínim de 12 horetes. I anem a preparar la salsa de tomàquet. Posem una cassola al foc, afegirem un bon raig d'oli d'oliva i aquí anem a sofregir els tomàquets pelats i trossejats. I afegirem el sucre i gairebé m'oblido, la sal. I ara que ja porta estona així reduït, li afegirem els alls i les fulles d'alfàbrega. Mare meva, quina bona olor!
I mireu com està ja la nostra salsa. Així que apago el foc i retiro. Mireu, he posat la salsa aquí perquè vaig a triturar-la. Ja la tenim triturada. Mireu, fa una olor boníssima. I de moment la reservem. I mireu, aquí tenim les nostres masses de pizza, que les vam deixar a la nevera. Les he tret una hora abans perquè se temperessin una miqueta. I anem a estirar-les, a veure què passa. Posarem farina a taula. I el corró. Ja tenim la massa de la pizza estirada, no em demaneu que la faci rodona perquè m'ha sigut impossible, així que he decidit fer-la més o menys quadrada. A aquestes alçades ja tinc el forn preescalfat a 250 graus. I el que començarem fent serà untar la nostra salsa. I les altres pizzas el que faré serà congelar-les perquè així quan vulgui menjar pizza, doncs ja ho tenim. Afegirem la mozzarella a trossos. I afegirem també unes fulletes d'alfàbrega. Formatge ratllat, que també és de mozzarella. I un bon raig d'oli. I ens anem cap al forn. Quan surti us diré l'estona que ha estat. Som-hi! I ja tenim la nostra pizza. Al final ha estat uns 6 minutets, 7 minuts al forn. I mireu, aquest és el resultat. Jo crec que ha quedat força bé. He de reconèixer que he fet una miqueta de trampa. Aquesta no és la pizza que havia ficat al forn. M'ha quedat també molt bona, l'altra, però aquesta és la segona que he fet. Veieu? Llavors he decidit gravar aquesta perquè quedava més bonica. Així que ja ho teniu! Pizza! I ja ho sabeu, bon profit a tothom! Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la de la nostra pizza. Espero que proveu a fer-la, espero que m'ho expliqueu aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixo la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Ci vediamo alla prossima ricetta. Arrivederci. Adeu.